Jo guanyaré les primàries. Escolta, no. Merda! Escolta, Ja pots anar vull fent que les pleguis. maletes! Vull que pleguis. Alerta, sort que els he trobat. Acompanyin, ràpid. I on anem? Monegal, però on se'ls emporta? Ah, quina suficiència, quina arrogància. Ah, senyor Soler, deixi que aquest professional moderi el debat. Però quin debat? Ah, alerta, demà se celebra el debat de les primàries al PSC a Barcelona TV. I jo, en una hàbil mostra de perspicàcia, m'he avançat i el faré ara mateix. Som-hi. No, però és que aquest és el meu plató. Un moment. Va, Soler, deixi'm, sisplau. Si em deixen fer el debat, li regalaré la col·lecció sencera de Telemonegal. Ah! Ja ha sortit la versió en Betamax, però alerta pels malalts de les noves tecnologies perquè aviat sortirà en VIH. VHS, suposo que vol dir. Però faci el que vulgui, però a mi no cal que em regali res. Ioho! Va, som-hi. Comencem amb el perfil dels candidats. Pepito, qui és aquesta Merceditas? Jo no em dic Merceditas, em dic Montserrat. I ara, el senyor Heu. Interessant punt de vista. Comencem. Senyors candidats, per què es presenten aquesta retomàquia de les municipals? Jo em presento perquè ja sóc alcalde de Barcelona. Si no em presentés, com ho explico a casa? Jo em presento perquè necessitem un canvi. No ens podem permetre la mateixa patacada de les autonòmiques. Amb mi també ens fotrem una patacada, però amb més alegria. I en matèria de seguretat ciutadana, quina és la seva proposta? Massatge o mossegada? Doncs mira, jo m'atenc a l'ordenança municipal, que recull sancions... L'ordenança no serveix de res si no es fa servir. Tolerància zero. Per cert, acabes de veure que el canari t'ha robat la cartera? A veure... Ai, però escolta, Pepito! Tolerància zero. Vols tolerància zero? Pepito! Senyor Heu, acaba de perdre el meu boc! No ho volia fer. Montse, has vist el que em fas fer? Allà hi ha un altre tros.